Sí, el primer que vam fer és seguir les recomanacions de les autoritats sanitàries i reduir l'aforament de l'albergue. Llavors vam reduir a un terç de la població. Teníem 20 persones, vam reduir a 8 persones. Ja has vist que seguim el criteri de tenir un llit de separació entre cada un d'ells i és el que dona ara mateix. També hem deixat 2 habitacions per si no tinguéssim algun problema d'algun confinament per contagi lleu d'algun d'ells, que puguin també tenir-lo. I després, clar, tot això ha sigut una reconversió perquè nosaltres fèiem només 12 hores d'atenció als usuaris de 9 de la nit a 9 del matí i això representa ara les 24 hores diàries. Hem hagut de contractar alguna persona més i refer tots els torns dels treballadors per poder donar abast amb aquesta situació. Sí, exacte. Sí, vull dir, el servei de neteja l'hem trobat fonamental i llavors el personal que teníem, normalment els caps de setmana estava lliure, els hem demanat que facin l'esforç també de vindre al cap de setmana i ampliar, si cal, l'assistència perquè puguin donar el servei que necessitem, higiènic. Els usuaris estan tranquils, preocupats per la situació? En principi, fins que vam determinar realment que podríem estar aquí, que no hauríem de tancar i que podríem tirar endavant, ells estaven una mica d'això, en el moment que van dir, escolta'm, estarem aquí tot el temps que calgui i mentre no hi hagi cap mesura especial que ens obligui a marxar, clar, llavors ha sigut tot un bàlsam d'estar-hi amb calma i tranquil·litat, de dir, tenim la situació per davant com tothom, però lògicament el confinament, si costa ja a les persones, habitualment el perfil de la persona que està al carrer és més encara perquè lògicament estan molt més sovint a l'aire lliure i clar, un confinament és costós. Per això també hem habilitat a la tercera planta una terrassa que teníem, que en principi estava tancada i llavors allí és el lloc per poder fumar, perquè està a l'exterior a l'aire lliure i també serveix una mica com a distracció i com respirar una bocanada d'aire pur. Els 3 àpats estan garantitzats, sí. Nosaltres els hi fem a l'esmorzar aquí, a través de Cafè Caliu, que ho continua fent, i llavors els hi portem. Procurem inclús accedir-nos si cal, i després el menjar és el del menjador social de l'Ajuntament. Dir-te que en tot moment l'Ajuntament, en principi, estem en estreta col·laboració i el seu recolzament és total, en aquest sentit. I també a l'àpat de la nit, llavors aquest sí que normalment nosaltres el fèiem a través d'entrepans, habitualment en una parròquia d'aquí de la ciutat, i ara hem fet un planning de menús i estem fent un sopar calent cada dia, amb la qual cosa estan també molt contents perquè és una manera almenys que la situació sigui més lleugera i més portadora. Aquest és el mostrador on en un dia normal col·loquem aquí els entrepans, safates amb entrepans, amb 7 o 8 classes diferents d'entrepà, col·loquem pastes, el sucre pel cafenyet, aquí hi ha la màquina de cafenyet, allà hi ha la lletera, llavors van passant i si volen cafè amb llet, doncs cafè amb llet, si volen llet amb colacau, llet amb colacau. Un suc, si tenim iogurts donem un iogurt, i després un entrepà i depèn del número de pastes que tenim, quan teníem abundància en donàvem 3, després hem donat 2 i hi ha hagut dies que n'hem donat 1, depèn, perquè nosaltres donem el que ens donen. Llavors cada un agafa, va passant i diu, mira, jo un entrepà d'això, jo una pasta d'aquesta, van passant per aquí i després s'asseuen, allà on volen, s'asseuen a la taula i aquí tranquil·lament van esmorzant.